I més d'un centenar de dones han participat a una classe magistral de defensa personal al poliesportiu Germans Escales de Palma. L'ha organitzat la Federació Balear de Judo amb la intenció de donar-los les pautes necessàries per actuar en cas de trobar-se en situacions complicades o qualque ensurt. Nines, adolescents i també gent gran s'han unit a aquest taller que un any més s'organitza per participar als actes del Dia de la Dona que se celebra demà. L'important aquí en aquest curs no és un tema de que no et diguéssim se'n van superentrenades, però sí és un tema que a nivell zero sortiran amb un concepte bastant clar i podran emplear les seves armes naturals, que no importa tenir molta força. Quan t'agafen d'escoll, llevar-te les mans quan t'agafen de la muñeca, no sé, molt interessant. Hemos aprendido también a escaparnos y cuando viene bloquear el ataque y me ha encantado, ha sido muy divertido.